Cota, Formentera, San Francisco, el dia 13 de febrer de l'any 1913. I he viscut sempre fora d'aquí, cali. Durant l'edat de 17 anys he estat navegant, Barcelona, València, Sevilla, bueno, anàvem a los barcos. I després, el 33, vaig tornar altra vegada, una vegada a Eivissa a Formentera. A principis del segle XX, la població de Formentera no arribava als 2.500 habitants i vivia immersa en una economia de subsistència basada en l'agricultura, la ramaderia i la pesca. Les principals fonts d'ingressos eren el treball temporal a les salines i la migració a Amèrica. El 28 de febrer de 1913 neix Joan Colomar, Joan Peret, el major de quatre germans. El seu pare, Vicent Colomar, va estar dues vegades a Cuba navegant en un vaixell de l'empresa Bacardí que portava rom de Manzanillo a l'Havana. A les primeres dècades del segle XX, un total de 282 formenterers emigraren a l'illa caribenya. La vocació marinera de Joan Colomar desperta molt aviat. Amb 13 anys, s'embarca d'aprenent de motorista en el Cala Savina. Per exemple, durant la meva joventut, aquí, quan anava a escola, no? El primer de tot, pues, anava a escola a una vecina que em feia escola, perquè mon pare no estava aquí, estava a Cuba. I perquè poder-li fer les cartes, pues, hi va haver una dona, una senyora, que em va ensenyar a fer una carta. No? Malament, quizá. Escrivia mon pare. Jo tenia 7 anys, no podia... I durant les joventuts, talment, pues, m'agradava molt córrer, saber de mà, jugar, nosaltres, nevar... I quan vaig tenir 9 anys, mon pare va venir de Cuba, ja havia fet el segon viatge, no? Pues, em va dir que havíem d'anar a treballar a la cantera. Jo només havia de cuidar d'agafar peix per fer l'arròs, Can Barroig, davant d'un pi o davant d'una sardina. Durant la dictadura de Primo de Rivera, l'associació Amigos de la Escuela promou la construcció d'unes escoles a Sant Francesc, que són entregades el 1928 a l'Ajuntament de Formentera. El mestre valencià Lluís Andreu va ser una figura determinant en la creació de les escoles. A més de la seva activitat professional, Lluís Andreu va mantenir un important compromís polític i social amb l'illa. Bé, un professor com molt. Poc serio. D'ensenyança... Geografia molta. Continuïtat fora. No sabia de l'onda. O sigui que... de quatre regles... li venia escàs. Venia un particular a dar classes de matemàtiques. De geografia mos ensenyava molt. Això sí. Me'n record que li agradava molt ensenyar. I passejos cada... no sé si era cada dijous, no, els divendres, els que volien anar a missa, anava a missa i els que volien anar. Us ensenyava, pues,
les platges, les torres, tot això. Peu. El 1930, la població de Formentera frega els 3.000 habitants. Joan Colomar té 17 anys i en un dels viatges que fa a Barcelona entra en contacte amb l'ideari anarquista. Després de passar per les Joventuts Llibertàries, s'afilia finalment a la Confederació Nacional del Treball, la CNT. Aquell mateix any, Joan Colomar funda a Formentera la Federació Anarquista Ibèrica. El novembre de 1930, la CNT promou una altra vaga general a l'Estat i és il·legalitzada novament. Al capdavant del sindicat a Formentera hi havia homes amb noms i llinatges. En Joan Colomar, Cordera, en Andreuet, en Jaume Martí, de la platja. Xumeu de la Rampuja. Anem barri. Però va, és que això era Andreuet. L'Andreuet era el que... era el president. I el secretari era Jaume Martí. Joan Colomar acudeix a Barcelona a ateneus i mítings convocats pel sindicat anarquista. A les eleccions municipals de 12 d'abril de 1931, els republicans obtenen 4 regidors a Formentera, mentre que a Eivissa s'imposa el vot conservador i liberal. Dos dies després, la Segona República es rebuda amb entusiasme a la Pitiusa Menor. Quan arribàrem a entrar a Barcelona, com que veníem en la bandera monàrquica, entrant, no? Va venir una lanxa, no sé si era de sanitat, m'apareix, no? I va dir, riau aquesta bandera i sap la bandera republicana. I com que no sabien res de molt, no podíem anar per tant dit de la mà, esperant que el vent mos dugués cap a Barcelona. El 2 d'agost, el governador civil de Balears, el marroquí Francesc Carreras, visita Formentera i celebra un acte oficial en el Centro Instructivo Republicano, a la plaça de la Constitució. Lluís Andreu aprofita l'ocasió per demanar millores al port de la Savina i la construcció d'una carretera a Cap de Barberia. El jove Joan Colomar defensava els valors llibertaris. Defendíem la llibertat. Libres. Volíem estar subjectes a ninguna classe de nens. Impostos a la força bruta. Ja buscàvem sempre relacions amistosos i per discutir, i biblioteques. Era una altra vida. El 1933, la CNT promou una altra vaga a les Salines, posant en perill la collita de sal. L'alcalde en funcions, Josep Marí, critica obertament l'actitud dels anarquistes i avisa que es portaran treballadors d'Eivissa si el conflicte continua. Tot i que el treball a les Salines i la migració a Amèrica continuen sent les principals fonts d'ingressos, Formentera experimenta alguns canvis destacables en els anys 30. El 1934 apareix un turisme incipient en la inauguració de l'Hotel IFA a Can Marroig i arrelen les doctrines maçòniques en la fundació del Triangle Horto. Les idees progressistes, mentrestant, s'obren camí i es consoliden. Camino de Formentera, con un buen falucho y mejor tiempo. Hacemos el viaje para estudiar lo típico y folclórico de la isla y dar satisfacción a unos guardas que nos piden la autorización para poder filmar. Perfectamente. Cala Sabina, saladísima, claro, embarcan sal. Muchas vistas, muchachas con traje típico y un buen hotel. Ya es lo bastante. A les eleccions generals de 1936, el Front Popular s'imposa en el conjunt de l'Estat. A les Balears, la coalició d'esquerres només guanya a Formentera. El mes de maig és elegit alcalde Joan Riera.
El 18 de juliol de 1936 es produeix l'aixecament militar contra la República. Joan Colomar es troba navegant amb el Carlitos, portant fruita de Dénia a Mallorca. Quan arriba a Palma, s'adona de la situació i decideix tornar a Formentera. Les Balears, excepte Menorca, queden en mans dels sublevats. Les autoritats eivissenques envien a Formentera un grup de soldats per garantir el nou ordre. Joan Colomar i quatre persones més són detingudes el 5 d'agost i tancades provisionalment a les escoles de Sant Francesc. L'endemà, els presoners són conduïts al castell d'Eivissa. El 7 d'agost, les tropes comandades pel capità Bayo desembarquen a Formentera i recuperen l'illa per a la República. Poc després, els republicans es dirigeixen a Eivissa i Joan Colomar, des del castell, és testimoni dels moviments de la flota. Després de desembarcar a Santa Eulària, el capità Bayo entra a la ciutat d'Eivissa el 9 d'agost. Joan Colomar, ja fora de la presó, contempla l'entrada dels republicans a la capital. Jo me n'anava a festejar, a veure sa nòvia, no? I vengueren dos guàrdies civils. No entraren aquí, a quedar en baix allà on tens el cotxe, no? I se n'enduien un cosí meu, en Joan Colomar. L'endemà vos dugueren a Eivissa, en el castell. En el castell, pues, mos tancaren dins un calabós. Quedàvem vist a la mà. I allà, a la tarda, vengueren els barcos de guerra. El tracaren allà de vores Malvins, un, i parlamentaren amb una lanxa, un bot, amb una bandera blanca, vengueren altres, vos ho mirava per la finestra, en parlament, en su jefe del castell, no? I quan ho tingueren prop en terra, hi havia allà una plaça, no? En dret del castell, una plaça que linda, no? Per mirar tota la part de la mà. Es que estava una metralladora, com va veure que el bot aquell s'atracava amb la bandera blanca, la va matallar. La matallar. Entonces el bot va dar la volta, va tornar a bordo, va apuntar un canó en el castell, i com que ja sabien que nosaltres estàvem presos, l'alcalde d'aquí va dir que hi havia presos de Formentera que estaven en el castell i que mirassin de l'home. Ves de tirar el castell, va tirar a un cantó, que és un convent, me sembla que. Però la metralla va fotre, també, com que és un carrer estret, molt estret, va fotre contra el castell. Romperen una porta, no? Hi havia un fill d'anarquistany a l'altra banda, no? I el tragueren d'allí, total, una rascada, res, no li va passar. Les tropes republicanes a Formentera deixen un balanç de 3 morts i uns 50 detinguts que són alliberats gràcies a les gestions dels dirigents municipals. En aquest breu parèntesi republicà, les illes viuen una gran convulsió que comença amb el saqueig de les esglésies. Francesc Ferrer, Xico Campanich i Pere Serra, Pere Gallet, recorden aquells moments d'agitació. A l'església de Sant Francisco tragueren tot el que era madera i paper i ho feien amb unes pates a l'església i fotien foc. I obrien les quatre finestres, dos a cada banda, les feien obrir en els mateixos presioners. Home, jo crec que si haguessin dit no vull treballar, no els haguessin fet treballar, però per si a casa anaven a fer el que anaven fent. Sant Fernando, dic, cremaren les portes de l'església i varen treure els sants, es fotien per les penyes, i les altres coses que hi havia va ser la vegada que mos apedregaren, que això havia estat abans. Els republicans feren coses que es passaren. D'entrada, els republicans se passaren. En haver-se passat els republicans, els altres, llavors, assotaren molt fort, pigaren molt fort. Per cada tres que feren mal als republicans, luego vengueren la falange i vengueren la dreta, i ho feren i en mataren 9, per exemple. Tenim records d'aquella època en la qual no mos podíem ajuntar ni els veïns. Teníem que dormir fora de ca nostra, dins corrals, dins boscos, allà on fos,
perquè quan arribàvem a Can Ostre, el dia següent, trobàvem, per exemple, el llibell de pastar remput. El llibell de pastar és allà on amassàvem el pa. I el trobàvem remput, amb una culata de fusil. I a casa meua, encara en les portes de casa, està marcat les culates de fusils. Perquè els republicans se posaren contra la Iglesia i no l'havien de tocar de mai. Era massa pronta per tocar la Iglesia, perquè la Iglesia i els governs anteriors i el rei tots havien set els que havien portat a Espanya molts anys i no era moment de fer el que feren, perquè tenien gana de renovar-ho tot i era massa pronta. Mentrestant, les forces del capità Bayo fracassen a l'hora de conquistar Mallorca i els republicans abandonen les seves posicions a les Pitiuses. Després de la matança del castell d'Eivissa, la nit del 13 de setembre de 1936, 33 formenterers s'embarquen en el Miguel Pequeño, en el Racofondo, prop de Can Marroig. Joan Colomar és el motorista i entre els passatgers es troba l'antic diputat provincial Marià Serra. Vam anar a la plaça de San Francisco, hi havia un parell que parlava, que farem ara, que deixarem de fer, no tenim notícies de Mallorca, ni en tenim d'aquí. Ningú sabia què havíem de fer. Jo vaig dir, si no ho sabeu, jo sí. Agafar una barca i fugir. A la península hi ha més possibilitats de salvar-nos. Aquí, com a cunyers, mos agafaran per una orella, mos cararan de cara a la paret i mos fotran quatre disparos i ja està. Però, a on anem? Amb què anem? No sap quin som. Hombre, si un és mariner, més o menys, pensa que la península està aquí, prop. No. Diu, i tu t'atreveixes? Jo sí m'atreveix, que si no vens tu, me'n vaig jo, tot sol. I em diu, no, tot sol, sí, home, jo sé una barca que està fondejada a tal puesto, té un motor. Supos que no li he endavant cap peça, si li he endavant ho mirarem. No. I em diu, no, tot sol, no te'n podràs anar tot sol. Dic, tot sol, desmarxa barca, pos que el motor en marxa, m'arrum, a Vènia o Xàbia, que és el més prop que hi ha. Més prop, Xàbia, el cap de Sant Antoni. I un altre se l'escolta, diu, jo també venc. I aquell home diu, un altre, jo també venc. No, digui, dos, sis. Vaig parlar amb el xo meu, del cafè. No, l'alcalde no va dir res, perquè l'alcalde, sí, no sabia què havia de fer. I començant a dir que pues, jo també, pues, i en comptaren 10 o 12. Dic, jo no necessit més que un patró i un mariner, res més. Amb un mariner i un patró, jo m'encarreg de lo de més si els barcos estan en condicions. Vaig mirar baix, vaig veure que pencaven coses, però a les 9 o a les 8 i mig, a les 9, màquina en marxa i embarcàrem tota la gent que va voler venir darrere Can Barrat. Els republicans arriben finalment a Xàbia, on són rebuts per l'alcalde de la ciutat. Després cadascú pren el seu camí. Alguns s'allisten. Joan Colomar decideix seguir treballant fins que és cridat a files. El 20 de setembre, les tropes rebels recuperen les Pitiuses i a Formentera comença la repressió. A finals de 1936 i principis de 1937 són afusellats 12 formenterers, 5 espujols, 5 al cementiri de Sant Ferran, un prop d'Escaló i un altre al cementiri vell de Sant Francesc. L'avi de Pepita Joan, Toni Mayans, va ser una de les víctimes. El meu abuelo era Antoni Mayans Mayans, jo em vaig, no sé, més o menys tindria 10, 11 anys, quizà, 12 màxim, quan jo em vaig enterar que ell havia faltat,
perquè jo ballava amb un grup de ball pagès d'aquí de Formentera i havíem d'anar a l'hostal Roca Vella i la mamà em va dir que no, que allí no hi aniria i jo per què? I ella que no, hasta que em va dir, diu, que de muntar restos dels meus güelos no hi aniria a ballar. I va ser quan me vaig entrar d'aquell, que havíem mort en la guerra. La meva mare no era molt de parlar d'aquestes coses, llavors jo, quan ho vaig saber, vaig anar insistint, i m'ho va anar contant a poc, però a casa mai se n'ha parlat gaire. Bueno, sé que el vengueren a buscar un dia que la meva abuela no era a casa seva, que el vengueren a buscar, i quan ells arribaren el veren que se n'anava, i bé el varen cridar, però ells en cap moment no es pensaven que el matassen, però va començar a passar dies i dies i no venia, fins que a si mateix es varen, no sé, no me'n record jo, sa mamà m'ho contava, que hi va haver una persona que els hi va dir que havien mort. La meva mare, una vegada anàrem a San Francisco i hi va haver una persona d'aquestes que ella sabia que els havia anat a fer por a això i li va demanar perdó. I la meva mare va ser l'única vegada que l'he vista enfrontar-se amb aquella persona, que si no hagués estat per jo, crec que, no sé, hi hauria dat una bona castanya, quizà. No m'agrada. No, és una cosa molt... De pensar el que ells passaren, que no... que s'ha de... De sentir molt malament una persona quan li passa un cas així, no... No, ella no perdonava perquè tota la vida havia estat amargada per... que jo penso, en 10 anys que et passi una cosa així, ella no ho perdonava. A damunt, en riure-se'n d'ells, quan passaven, li deien, mira, ara passen la filla d'Antoni d'en Pere, coses d'aquestes que ella diu que això sempre m'ho ho deia, això no ho puc perdonar mai. Jo tampoc. No, de sentir contar això i de llavors ella explicar-me de lo malament que havien passat, que sempre havia tingut perquè la meva abuela llavors estava amargada i els hi deixar a ells i tot això, tampoc. Mentrestant, continua l'exili. Un llaüt d'espujols amb 7 persones i un altre de s'estufador amb 6 escapen de Formentera i arriben a les costes d'Algèria. A finals de la Guerra Civil, el 16 de febrer de 1939, Joan Colomar és capturat a Pons, Lleida. L'1 d'abril acaba oficialment la guerra. El 1940, Formentera tenia 3.392 habitants. El 13% dels censats, 444 persones, eren presos de la colònia penitenciària de la Savina, situada a la vora de l'Estany d'Espeix. Els primers presoners havien arribat de Mallorca el mes de febrer. A la Setmana Santa de 1941, 1.500 homes malvivien en una dotzena de barracons que ells mateixos havien aixecat. El director del camp, Ángel Llorente, tenia 7 oficials a les seves ordres. Entre l'abril de 1941 i l'octubre de 1942 moriren 58 presos, 36 dels quals eren extremenys. Moriren de fam, víctimes de la desnutrició i de les pèssimes condicions de vida del camp. Els seus cossos varen ser enterrats en el cementiri municipal de Sant Francesc. El pare de Càndido Méndez va sobreviure. Bueno, lo que yo he podido saber del campo de exterminio de Formentera pues ha sido algo estremecedor, por la propia información que mi padre me pudo dar y por lo que he conocido posteriormente, estremecedor en sí mismo, pero naturalmente para mí tenía un componente mucho más duro, mucho más cruel en tanto en cuanto mi padre padeció los horrores del campo de Formentera. En el campo de Formentera mataban a la gente de hambre, mataban a la gente de hambre. Me n'en record d'escampament que hi havia un arc que deia, colònia penitenciària i disciplina d'un quartel, seriedat d'un banco,
seriedad de un banco, en aquest cas, en Formenter, y caridad de un convent. Aquestes tres coses deia aquell escrit. Això me n'en recordaré toda la vida mentre visca. Después yo portava menjar en el meu tío, que era Mariano Colomà. Mariano d'en Pep Paret. En Mariano d'en Pep Paret, nosaltres, jo, com a nebot, li portava el que podia, perquè en aquella època no hi havia molta cosa, però era una mica difícil exportar menjar a un pres, perquè resulta que els altres presos s'ho menjaven en la vista. Era trist. Era molt trist. Bueno, el campament era un campament que hi havia un pont de territori libre al rededor dels barracons. I ens van fer construir una paret per tot el rededor, menys de la part del lago, que estava a prop del lago. Però per tot lo demés ens feren construir una paret de 2 o 3 metres. En primer lloc, els barracons eren de madera i hi havia un palos i una... Per tot l'alrededor del barracó hi havia com una planxa de madera i allà en cançonetes de paia i tots acostats a tots els prestats. A cada barracó hi havia que havien un centenar. A més, el menjar, ens donaven una pròxima, ens donaven un menjar molt dolent. No vull dir una merda, però no ho podia dir, era molt dolent. I hi havia una expedició de Badajoz, que aquests no rebien res. Els mallorquins, almenys, rebien una cesta que mos enviava sa dona. Jo feia mig any que era casat, antes del moviment, i sa dona m'enviava 15 quilos de menjar cada dia. Sin embargo, vaig perdre 30 quilos durant el mig any que vaig estar allà, perquè mos donaven una pòssima molt dolenta. I per pa mos donaven 4 tarongetes mandarines seques, completament seques. Això era el pa de cada dia. I aquells homes de Badajoz, ensoplats en sa mà, passaven per davant de mallorquins com qui demanant llimosna. Li donàvem a un pot de llet, a una taronja, a una poma, a un plàtano, a qualque cosa. I mos deien, gràcies, companyero, gràcies, companyero. El monaguillo que deien de l'any 38, per ahí, més o menys, en plena guerra. I hi havia el capellà que li deien d'en Pet Tieta, una bella persona, molt bona persona. I pues mira, jo ajudava a dir la missa, a la nit a Salpost, llavors en aquell temps es resava el rosari, havia d'anar a resar el rosari també, i el cap de la setmana em donaven una pesseta. I els diumenges de matí pues, ajudava a la missa, llavors allà a les 9 del matí més o menys baixàvem en el campament dels presos a dir una missa també. Llavors passàvem a les infermeries, cap allà passava a la infermeria, que era un barracó molt gros, allí estàvem, pues, ajaguts per terra, damunt flaçades o damunt colxonetes en terra i algun camastro. I clar, i tots demanaven en el capellà queremos comida, queremos comida. Va quedar gravat, que no se m'oblidarà mai, és que quan duies menjar a un, els altres ploraven de gana. I allò era el que més m'afectava jo, que no tenia gana ni d'anar allí, perquè que era una tristor anar allí, dues menjar un i n'hi havia mil que s'ho haveren menjat i eren moments molt tristos. Hi havia 7 o 8 guardapresons d'aquells. O si n'hi havia que eren de... N'hi havia un que jo el tenia bastant conegut, que era de Cala Taüt. Aquell tenia aquell, els va matar de fam, perquè se'n moriren molt de fam allí. Però els formenters, com que els de casa els podien dur menjar, ells mateix van acampar bé. Un, que no sé si era de Madrid, un pres, que no va poder digerir les mongetes i els va arrojar a una franca
que teníem, una franja que teníem per vàter, que va arrojar allà. I en vaig veure una altra que va davallar en aquesta franja, va recollir les mongetes i allà mateix les menjava. Això era la fam que patíem a Formentera. A finals de 1942 s'abandona la colònia de la Savina i els presos són traslladats a diversos centres penitenciaris de l'Estat. El 1943, un grup de presos de la presó provincial de Palma són enviats a Formentera per desmuntar el camp. Un d'ells és Joan Colomà. Tot el que vèrem aquí eren barracons. Un funcionari i res més. I no venia, estava a Can Guillomet. Nosaltres veníem aquí, no? Desmuntàvem, no? Els fèiem a piles i després els traginàrem amb un carro, no? A trossos, en esport. I la salinera ens va deixar una barcassa per embarcar-ho, perquè el barco no trecava, no hi havia moll, quedava en roda. El carguero aquell, doncs, tots els barracons es desmuntaren i els embarcaren. I el Lorenzo se'n va anar al darrer viatge. El barco va fer dos viatges. Y creo sinceramente que en la actualidad, que no se trata en ningún caso de reabrir heridas, sino que bien por el contrario, creo que para restañar las heridas, cerrar definitivamente las heridas, la memoria histórica debe de aflorar. Desde la conciliación, insisto, para restañar heridas, pero nunca se puede restañar una herida que supura porque no se ha sajado, no se ha limpiado desde el punto de vista histórico, desde el punto de vista social y desde el punto de vista político. Por eso me parece muy importante que episodios de esta naturaleza se conozcan, desde la serenidad, insisto, desde la conciliación, pero también con un elemento claro de rechazo desde la sociedad democrática a barbarie, como supuso para nuestro país la dictadura del general Franco. No rincor, me dicen, me matan estos porque me matarán a otros, no. Perquè és una cosa que, si no queda record, no? Bé, passen els anys, ningú se'n recorda dels que sofrigueren aquí, les calamitats i la misèria, d'aquí i de l'altres puestos, no? El règim franquista n'hi ha molts que diuen que s'havia d'oblidar. Jo penso que és mal d'oblidar, eh? Jo és mal d'oblidar. Desmantellat el camp de la Savina, Joan Colomà és traslladat a Alacant. Poc després ingressa a la presó de Llin, Múrcia, i més tard se'l destina al presidi de Sant Miquel dels Reis, València, abans de recuperar la llibertat. Després d'uns anys a Mallorca, Joan Colomà torna a Formentera. Són els anys del reaccionament, del silenci i de la por. A finals dels anys 50, la situació millora. Una nova activitat, el turisme, s'obre camí i es converteix finalment en el motor de l'economia. En 1975 mor el general Franco i s'enterra la dictadura. La democràcia i les llibertats tornen a regir la vida de les persones. Moltes coses han canviat, però Joan Colomà continua sent el mateix. Ser feliç. És ben i nascut, ja. Per ser feliç hi ha moltes coses. Estar content sempre. No enfadar-se mai. No? Veure aigua clara, que n'hi ha poca, no? I ser amic en tot Déu. Estimar-te tots els que tens propicis i els que vens de fora. Per ser feliç, jo crec que una persona, principalment, la salut, eh? Que si un no pot ser feliç si no hi ha salut. Tenir per viure. No tenir millors, per viure. I el que més, estar tranquil sempre, viure a la teva manera, al teu gust, ja hi és feliç. O sigui. Cementiri dels vius, ara torna.
abocat a l'estany amb goig de peix. Encara tot es fa, encara sé. Podal dels moribuns i el pas del sol. Tot és suau avui, les xalanetes, les gavines al blau verd de la mar, l'arena i el corall i la sabina que assenyalen el nord dels nostres vents. Allò que fou ja fou, resten les cendres damunt les quals farem el món de tot. Cementiri dels vius, record per sempre, abocat a l'estany, al mar i als cors.